You're just like an angel. Your skin makes me cry. You float like a feather. A l'herència en tenen, eh, les botes d'aigua aquestes. Amics de les xarxes socials, avui estem aquí amb una llegenda de l'escalada bigatana. El tio que ha escalat més per tot el món. La puta escala s'ha passat aquest planqueig. És el tio més vividor després d'en Verdaguer. En Verde ens banya a tots. En Verde és el... No, l'Edu és l'Edu vividor i en Verde és l'aprenent. És l'aprenent. El tio... Ha estat una de la base d'Indian Creek i que viu a Vic, això és inexplicable. I bueno, mentre ens encardem... En Marc va escalant. Aquí tenim en Marc, amb la copa, l'alegria... Potser baixar una mica també, no? No, no, ara ja està. Quines són aquestes coses que són bones? Però sí, una mica més a la dreta. Aquestes són bones. Jo he obert el peu a l'esquerra, ell. Hòstia, això que està fet com un... Què diu l'Edu? Deu caure de primer de carrer junts de gràcia amb aquest... Ni de segon. Ni de segon. Perquè el pèndol te'l menges igual. Ja em veia que hi ha aquí una sola corda, pensava, uau, la nana. No, però la teva és nova. Could deny. Don't you ever
the mountain tonight, not a footprint to be seen. A kingdom of isolation, and it looks like I'm the queen. The wind is howling like this swirling storm inside. Couldn't keep it in, heaven knows I tried. Don't let them in, don't let them see. Be the good girl you always have to be. Conceal, don't feel, don't let them know. Well, now they know. Let it go, let it go. Can't hold it back anymore. Let it go, let it go. Turn away and slam the door. I don't care what they're going to say. Let the storm rage on. The cold never bothered me anyway. Funny how some distance makes everything seem small, and the fears that once control me can't get to me at all. It's time to see what I can do to test the limits and break through. No right, no wrong, no rules for me. Mire, sí, Edward, yo Mindundi. Serà cabrón. Sí. Serà cabrón. La sopa dalt. Rollito cham, rollito cham. Sir,